Hola a tots, benvinguts un altre dia més a aquests resums que faig de l'Euro 2024. La veritat és que porto bastants vídeos. Ja avui finalitza la primera jornada, acaba d'acabar ara mateix. Acaba d'acabar és una cosa que haig de deixar de dir, perquè és absurd. Bueno, és igual. Ara mateix ha finalitzat el partit. Finalitzat, ja no he fet servir acabar per no repetir-me en acabat. Bueno, de Portugal i la República Txeca. Ha guanyat Portugal 2-1 a l'últim minut, pràcticament. Ha remuntat Portugal, que es veia venir, que ha estat millor. Portugal ha estat millor que la República Txeca. Convindrem que la República Txeca no és la República Txeca de quan jo era petit, que ajuntava Peter Cech, Pavel Nedved, Tomas Rosic i Jan Koller. Els que sou joves entendreu que aquella República Txeca era una cosa digna de veure i que això d'avui és un equipet dur, correoso, que treballa segurament i que té un pla que és bastant defensiu i aprofitar els contraatacs i té jugadors físics i jugadors amb cert talent una mica que juguen per Europa, però no és una selecció puntera. És que acabo de sopar, Tot i així, Portugal està millor. Val? Portugal té molta qualitat, Portugal té un molt bon equip, Portugal té molt bons jugadors i hauríem de veure per què no acaba de rotllar. Per què no acaba de rotllar? Vull dir que tinc la sensació que quan arriben a 3/4 s'atrapen, no tenen solucions, i tret del desequilibri que sempre m'ha semblat obvi i clar i evident de Rafael Leao, que m'ha semblat una cosa escandalosa, se n'anava sempre i sempre generava perill, tret d'això no té més desequilibri, perquè Bernardo Silva és un jugador que té qualitat però no té tant de desequilibri, perquè Vitinha no té desequilibri, perquè Joao Cancelo, que ha jugat d'interior i no de lateral, no té tant de desequilibri, perquè no han pogut donar massa volades laterals perquè tenen extrems molt marcats, Portugal, i llavors no té tanta volades laterals i no juga amb carrilers. Per tant, el factor sorpresa que podia fer servir Portugal per aquest partit i sorprendre la República Txeca realment no s'ha donat. I hi ha un altre tema, Cristiano Ronaldo, que sí, que dintre l'àrea ha rematat i ha tingut ocasions i de fet hi ha un gol que li ha donat a Portugal previ al segon gol que Cristiano remata de cap i fa un bon remat de cap i que té recursos dintre l'àrea. Crec que el resta a nivell de joc a Portugal. És que crec que el resta de veritat a nivell de joc, perquè li costa molt associar-se, perquè li costa molt aparèixer en zones ja de 3/4 que no siguin dintre l'àrea. És a dir, a mi em sembla que tenir Cristiano a la plantilla, òbviament, si el pots tenir l'has de tenir, però que Portugal ha de tenir molt clar que Cristiano és un recurs ara mateix i no una solució. És a dir, Cristiano no ha de desencallar els partits, Cristiano per mi ha de tenir un rol molt més secundari i ser un recurs per Portugal, un finalitzador de centrades, però no ha de ser l'objectiu de tots els atacs de Portugal, i la sensació és que ell juga encara amb aquell rol de soc el principal protagonista de l'atac de Portugal, i això ja no funciona. Ha tingut 2 o 3 jugades que ha caigut a la banda i ha intentat buscar-lo contra 1 i hòstia puta, era per fotre's a plorar, perquè no tenia canvi de ritme, perquè no tenia velocitat i perquè era com tirar cap enrere en el tema. Era un exercici de nostàlgia. He vist un tuit que deia ver a Cristiano intentar encarar és un exercici de nostàlgia, i sí, era un tema de nostàlgia total. Te n'anaves directament al 2007 quan el paio tirava bicicletes, però clar, és que ara no se'n va de ningú, fa la bicicleta i es queda al lloc. Per tant, ha d'assumir més el rol del que li toca ja de finalitzador però en aquest rol pot funcionar, i pot estar bé, però jo no sé si ha de jugar 94 minuts Cristiano Ronaldo, que se'ls ha cascat avui. Jo no sé si és la solució per Portugal, però bueno, tampoc sé si és la solució que Pepe sigui el central, però bueno, vaja, ells sabran. No em desagrada Portugal i crec que té una plantilla increïble, crec que té un plantillot i que a totes les línies té jugadors de primer nivell que juguen a equips de primer nivell a Europa, i que això és importantíssim de cara al CAO. Però intenta juntar tot el talent que té en línia de 3/4, té poc equilibri i si els partits es trenquen pot patir, i a mi em dóna la sensació que quan l'enganxa una selecció amb cara i ulls, una selecció potent de veritat, en l'anada i tornada pot patir. No sé si en l'anada i tornada Rafael m'anava a dir Rafael, no, Bob Martínez, Robert Martínez, l'entrenador de Portugal, farà un equip com aquest, que avui era clarament de caire ofensiu. No sé si es guardarà una mica més. Missatge claríssim per Joao Félix, no jugar ni un minut, que és el que hauria de fer, no jugar ni un minut més, marxar al Fenerbahçe amb José Mourinho i donar per finalitzada la seva carrera amb 23 anys. Seria una gran notícia pel Barça. Altres coses, l'altre partit ha guanyat Turquia 3-1 a Geòrgia amb un golarro d'Arda Güler, que el veurem repetir fins la sacietat, perquè Arda Güler juga al Madrid i no al Barça. Si jugués al Barça segurament no el veuríem, o segurament no hagués anat ni convocat a l'Eurocopa perquè no hagués jugat ni un minut. Amb el Barça, clar. Amb el Madrid ha acabat jugant la temporada i acaba fent gols i es veu que el xaval és bo. Jo no l'he vist tants partits, i el partit d'avui de Turquia-Geòrgia, us seré sincers, he vist el resum i he vist els gols i ja està, 2-1, i després una centrada i a la contra doncs Turquia ha fet el tercer sense porter, vale? 3-1, listo, finiquitado. És el grup, jo crec que Portugal
es classificarà sense problema. Demà comença la jornada 2, demà comença amb Alemanya, torna a començar, juga Croàcia també, que se la juga perquè ha de guanyar Albània. Demà és un dia xulo, tot i que el partit de les 9, l'Escòcia-Suïssa, crec que és, pot ser infumable, però bueno, ja veurem què fem. Vale? Ja sé que no és vídeo d'Eurocopa, però vull aprofitar per parlar d'un directiu del Barça, exdirectiu del Barça, de Josep Maria Bartomeu, que s'ha atrevit avui a parlar del Barça. O sigui, un exdirectiu del Bartomeu s'atreveix a parlar del Barça. És una cosa que ja, el titular ja és aquest i ja és per fotre't les mans al cap. I per tancar el mitjà de comunicació que li dona un micròfon amb aquest pavo. També és per això una mica. Sí, el directiu en qüestió es diu Xavier Vilajoana, va ser exvicepresident de Josep Maria Bartomeu i el tio surt avui amb tota la jeta, un programa que em sembla que no sé on ha estat, però ha parlat de l'actualitat del Barça, a qui li importa que aquest tio opini, però bueno, vaja, és igual. I ha opinat i ha dit que el del Camp Nou no ho veu factible, no ho veu bé amb els terminis amb el que està fet i que ell, de moment, quan hi torni, intentarà anar a primera graderia, per no anar a segona perquè no se n'enfia, perquè li fa iuiu i li fa por. Saps què feia por, Xavi Vilajoana? Saps què feia por? Els informes que va publicar a la Junta de la Porta quan va tornar a entrar a la directiva, on avalaven que vosaltres veu deixar en mal estat el Camp Nou i que no el veu reparar. És a dir, que hi havia infraestructures del camp, que hi havia terceres graderies, que hi havia històries que posaven en risc la integritat de les persones i els aficionats que anaven a veure el partit de futbol. Això sí que fa iuiu, Xavi Vilajoana. Que vosaltres, des que veu entrar l'any 2010 a la directiva, perquè conto també els anys de Sandro Rosella, conto tu encara que no hi fossis, també et conto perquè ets de la corda, segur, si vas estar a la Junta de Bartomeu has de ser de la corda rossellista. El que sí que sap greu és que vosaltres anéssiu aplaçant any a any la remodelació de l'estadi. Això sí que fa iuiu, que anéssiu tirant endavant, pedrades endavant, i que ara ens haguem de posar corrents, vale? Ràpid i corrents, estem fent les coses com les estem fent per culpa vostra, ara tinguis els sants nassos de sortir a donar la cara, de sortir a parlar, quan ja no tens cap responsabilitat al club. Això sí que fot vergonya i fot cagar. Sí, el que jo tinc clar és que no us donaria un micròfon per opinar del Barça mai més i si fos per mi us estriparia el carnet de soci. Això és el que s'hauria de fer amb tota l'exjunta de Josep Maria Bartomeu. Els que no veu tenir nassos de plantar-vos davant d'allò i denunciar-ho quan tocava. Això és el que toca. I ara, a callar la boca. Ara toca callar-se la boca i no opinar del Barça més. I donar gràcies que encara us deixem entrar a l'estadi. Quan acabi i quan estigui fet. Vergonya, tio. Quina poca vergonya, tio. Vau deixar el club com el vau deixar i tens nassos a sobre de sortir-lo a la premsa a opinar del club. Quins collons, tio. Quins collons. Per sort, alguns tenim memòria. I no oblidem. I ni oblidarem. I sabem el que vau fer amb el Barça. I ho sabrem tota la vida. I el que costarà aixecar-se d'això. I el que costarà. Vinga. Adiós.